I avui comença la Fira del Llibre d'Ocasió Antic i Modern, una cita que complirà amb mig centenar de parades bona part del Passeig de Gràcia. Allà s'hi poden trobar tot tipus de publicacions. Quines, Marta Font? Llibres de segona mà descatalogats, rareses bibliogràfiques de tot. Com cada any, l'oferta de la fira és extensa i variada i, a més, apta per a tot tipus de lectors. A banda de la venda de publicacions editades en diverses èpoques, com és habitual, la fira compta amb una exposició monogràfica, aquest cop titulada 150 anys de cobertes il·lustrades. S'hi poden veure verdaderes obres d'art fetes per Picasso, Miró o Tàpies, entre altres artistes. Des de l'organització destaquen que la fira és una de les cites més importants per Catalunya pel que fa al llibre de segona mà. Jo diria que és ben bé el 50 o més, una mica més, el 50% del volum de vendes que hi ha aquí a la fira. Els llibres editats els últims 20, 30, 40 o 50 anys. La cita d'enguany compta amb 35 expositors repartits per aquí, pel Passeig de Gràcia, entre Plaça Catalunya i el carrer Consell de Cent, i seran fins al proper 2 d'octubre.